esgarrinxades utòpiques. Avui parlarem dels llits dels altres, de l'Anna Ponsoda, publicat per Ara Llibres. Aquesta és una novel·la que ens atrapa per la manera sòlida de narrar de la seva autora. Mitjançant una prosa neta, punyent i dura, descriu els sentiments de la Claustra, la seva protagonista, a través de les seves pors i experiències amagades al llarg dels anys. El llit dels altres ens parla de la innocència perduda entre els llençols d'una nena que ha de créixer al costat d'un pare alcohòlic i una mare indiferent i que ha d'explicar-se a ella mateixa què és el que li passa. L'Anna Ponsoda fa aixecar la vista de la lectura. Les imatges que ens transmet, les idees que descriu, provoquen la reacció del lector i fa que hagi d'aturar per moments l'abans. Aquesta aturada ha de servir per asserenar els sentiments del lector perquè sense aquestes pauses la cascada de sensacions ens podria saturar. En tot cas, el llit dels altres avança a través de les confidències i d'experiències sexuals que parteixen d'un fet que marca tota la vida de la protagonista i que determinarà totes les relacions que tindrà a partir de llavors.